Hola, em dic Sergi López, actualment ara ja sóc el CEO de la Granja Foods. Nosaltres som una empresa familiar de tercera generació que van iniciar primer els avis, després ja fa més de 15 anys que estic portant amb els pares i això és una empresa familiar, complim 65 anys, ens dediquem a l'elaboració de pastisseria i brioixeria, centrats sobretot en la madalena i el pa de pessic. I nosaltres des de fa ja més de 25 anys hem apostat per l'estratègia d'innovació, innovació en diferents gammes de producte, com podem elaborar productes dietètics, ecològics, sense gluten, i ara doncs últimament estem presentant també una elaboració de línies de co-branding, on estem amb col·laboracions des de mels alemany, torrons Vicenç, productes amb la Fageda, i estem des de fa ja uns anys ens vam apuntar amb el clúster, perquè creiem sincerament que és molt important que empreses que es dediquin, que vagin cap a un tipus de consumidor igual, puguin compartir i facin sinergies entre elles, i mostra d'això, per exemple, són els articles que estem presentant d'uns productes amb mel alemany o uns altres productes que estem fent amb els torrons Vicenç, i al final és això, sinergies entre empreses del clúster.